Avui, en Plaer de ma vida, visitem entre tarongers, a la seua Safor, una de les veus més autoritzades i respectades de l'art actual, Vicent Todolí. L'art en si, diguem que des de Duchamp la definició és el que un artista fa i diu que és art, però això no vol dir que a mi m'interessa o no. L'art que m'interessa és el que obri nous mons. Una font de coneixement però intuïtiu, però sempre el té que portar a llocs on prèviament no havia mai estat. El gran art té molts nivells de significats i és insondable i inagotable. Després de dirigir els més prestigiosos museus i galeries d'art contemporani, des de l'IBAM de València fins la Tate de Londres, Vicent Todolí ha trobat la pau al poble on va néixer, Palmera, a la Safor. Com un Ulisses que ha tornat a la seva enyorada Ítaca, ens rep entre tarongers i amb ell repassem el seu viatge inacabat d'anada i tornada pel bo i millor de l'art contemporani mundial. L'art té l'accés realment, el tinc en batxiller i sobretot, com sempre, perquè n'hi havia una professora molt bona, posava tal passió, no? I ahir va ser on vaig començar també a interessar-me per l'art. Quan jo arribé a la universitat era geografia i història. No hi havia una carrera d'història d'art com tal. Un professor d'allí, no diré el nom, deia això, el raro obsesionado con arte moderno. I quan vaig veure la Bienal, la primera volta que jo veia una exposició d'art modern en directe, vaig dir, això és el que vull fer. Fent de curator, que jo no sabia ni el que era. Dic, per fer això, què tenia que fer? I clar, això és el que no existia en València. I per tant, és per això que jo vaig fer la meva carrera jo. Quan cobrava la beca em durava 2 dies perquè anava a una llibreria que hi havia al barri del Carme i em gastava ahí tots els diners. I es celebrava en un entrepà en Camp Vermell. Això era que era el dia de la festa, cada 3 mesos, xum. A partir de quart dic, si em queda així estic perdut, tinc que eixir, perquè jo em donava compte que el que volia estudiar jo no es feia en Espanya. Vaig demanar 2 beques, una per Itàlia i una altra, Fulbright, per estudiar als Estats Units. La Fulbright me la van donar i això va ser realment el que va canviar la meva vida. Era un luxe poder investigar sense parar. 4 anys d'investigació pura i dura i damunt recompensar. Jo arribé dels Estats Units. El moment decisiu ve quan Tomàs Llorenç era l'anomenen director d'Ernest Sofia. Jo director, ni de conya, vamos. Jo director artístic sí, però jo solo sé treballar en art. El resto és que no m'interessa. Està una amiga, i també amiga nostra, i fantàstica, que és directora general de Cultura i que ha tingut una galeria en Juntamís, que és Carmen Albor. I això va ser la solució. Una direcció general que s'enfocava en relacions externes i en el management i una direcció artística que portava jo. I ha sigut probablement el millor tàndem en el que he treballat mai a aquest nivell. Anàvem pel món a presentar l'IBAM. Fem l'IBAM en València, fem València. València on està? Tenies que transmitir aquesta seguretat que anàvem a fer un projecte a què valia la pena recolzar quan ja és conegut, perquè vas fent exposicions que el defineixen perquè no s'han fet a Europa, que és el primer en fer-les, en reivindicar-se els artistes, en fer una col·lecció diferent d'altres museus, allà tot es torna més fàcil. Pareix que quan es torna més fàcil és el temps d'anar-se'n sempre. Sí, a nivell emocional, l'etapa de l'IBAM era una muntanya russa, no? De moments molt eufòrics, d'haver aconseguit exposicions que pensaves que no anaves a aconseguir. El moment, diguem, de baixó és l'any 95, quan de sobte el museu es troba al centre d'una campanya electoral, per primera volta en la història, dels museus, sabe jo. I jo al·lucinava, dic, si ho haguérem fet malament, no hi hauria ningú problema, perquè ningú el voldria. Però al fer-ho bé s'ha convertit en un objecte de desig. Això va ser molt depriment. Jo vivia al costat, a 100 metres, en el barri del Carmen. I arriba i no entra. I pega una altra volta i no entra. I la tercera volta dic, s'acabó, no torna més.
m'ofereixen ser director del Guggenheim Bilbao i vaig donar compte que de nou tindria que consensuar. I dic no. En aquests moments arriben de Porto, de la Fundació Serralves, que anava a fer un nou museu. La major part dels meus col·legues diuen, estàs loco? A Porto, això què és? A partir de zero, dic sí. I va ser la millor decisió que vaig prendre en la meva vida. Vaig seguir el meu instint, com sempre, la meva intuïció. El repte de nou era posar-lo en el mapa, però no repetir-me. Perquè si em repetia seria el que jo criticava al Guggenheim, que feien benetons on anaven. L'art no és estàndard, l'art és específic. Va en contra de l'estàndard. És individual i irrepetible. D'ahir vaig a la Tate, i jo a la Tate li vaig donar fer aquest tipus d'exposicions. La Tate era més clàssica. I clar, de repente arriba un d'Europa, del sud, i tractava artistes contemporanis, inclús prou jovens, que mai s'havien fet una exposició com si fos un consagrat. I li donava aquest espai i vaig atenció. Eren exposicions que el que feien era que trencaven preconcepcions. En lloc de fer constructivisme, van fer Rodchenko Popova. En lloc de fer surrealisme i dadaisme, van fer Duchamp, Man Ray, Picabia. Però després d'estar en un museu, per primera volta, que era director, a part d'artístic, també era director general, vaig donar compte que això no m'interessava perquè el 90% del temps es passaven fent coses que a mi no m'interessaven en absolut. Com sobretot reunions, coses socials, anar allà a veure si et donaven diners, i d'art el mínim. I dic, no, això no m'interessa. Jo dic que va ser un poc un pacte com el de Fausto, però sols que jo la meva ànima no la vaig vendre, la vaig llogar. Per sort, per desgràcia, programa diversos llocs, no? I he estat en molts museus. Per tant, ha arribat moments que he calculat quantes exposicions portava en marxa i potser eren 12 exposicions en els pròxims 3 anys. Una locura. Ara he baixat el ritme, però vull dir... I, bueno, com tinc independència absoluta per programar, sols fa les exposicions que m'interessen. Per tant, si jo presento un artista és perquè considere que requereix que compleixi aquestes condicions. Divertir a l'artista que té obres que crec que poden dialogar amb l'espai, que poden tindre una relació simbiòtica, perquè l'espai és un espai únic, l'espai principal de 5.500 metres quadrats i 20 metres d'altura. Són exposicions que no pots veure a ningú lloc més del món perquè estan concebudes per a l'espai. Fa 3 anys que s'ha obert i és un lloc que és molt diferent de tots els altres que existeixen. I això és sempre la idea. Un museu hauria de tindre la seva pròpia personalitat i no anar a un museu i veure el mateix que veus en tots els altres museus. El lema és col·lecció, col·lecció i més col·lecció. Un comissari, un curator, té que fer sempre algo que prèviament no existia. Quasi que el 80% del meu temps estic viatjant. I quan arriba a casa, el primer que m'agrada és agarrar la moto i accelerar i el cop d'aire que em pega per carrera és quan encenc jo de nou ja en el meu espai de llibertat. Realment visc en hotels i en avions, però la meva base és esta, Palmera. És el lloc on fas les comprovacions de que estàs, diguem, arrelat. Toma de tierra, que diuen en termes d'electricitat, no? D'un període en llibertat absoluta. La memòria és el passat, però és el motor del futur. Per tant, si no saps remirar el passat, difícilment pots interpretar el present i fer conjectures sobre on anar.
La iniciativa va vindre a partir de que hi havia un pla urbanístic, un altre PAI, que volien urbanitzar-ho tot. És quan em va vindre la idea de pegar el bot i anar ja a fer una de les millors fundacions de cítrics del món, privades. La funció era conservar aquest paisatge on jo m'havia criat, pel futur. El nucli inicial és el que eren els vivers que va fundar mon pare i que jo vaig comprar i he reconstruït. He tornat a l'origen del que era. El que vaig fer és ressuscitar la terra. Així jo soc un amateur. En el món de l'art soc un professional. No té res a veure, res. Seria com el yin i el yang, l'equilibri entre dos opostos. Jo el que tinc, això en termes científics es diu un banc de germoplasma. Jo estic conservant viu varietats que ja estan extingides. Al deixar els brots de baix és com un tall arqueològic, un tall geològic. Ixen les primeres varietats que van empeltar fa més de 100 anys. Hi ha ixen varietats que ja no estan, ja no existeixen. Això és com Jurassic Park. Imagina que trobes un mamut en el gel i el ressuscites. Quan recuperes això i veus que et dona fruit, és com néixer un fill. Claro, com serà? Quan un arbre es mor, m'afecta. I tinc més de 2.000, però sí, per mi tots els... Jo no tinc fills, tinc arbres. Nosaltres, en concret, en tenim més de 400 varietats. Sí, jo soc un col·leccionista de cítrics, sí. De fet, jo no col·lecciono art. És el meu museu privat. En un museu normal, tu canvies la col·lecció, vas canviant les posicions, perquè no pots tenir sempre el mateix, perquè és dinàmic. Així no fa falta canviar res, perquè si canvien són els arbres. Els arbres canvien cada mes, cada 2 mesos, i van creixent, i van canviant de fulla, van canviant de flor. És un canvi continu. Per tant, així, l'experiència... No hi ha ningú dia que sigui igual que l'anterior. És la investigació històrica, difondre l'ús, tant a nivell alimentari, gastronòmic, però també en olis essencials, medicinals, cosmètics, etc. El laboratori està fet precisament perquè vinguin xefs, investiguen els cítrics i que puguen inventar receptes. Jo dic, però si la gent realment, cada un, intentarà fer dins de les seves possibilitats, comprar terra, restaurar terra, fer un jardí, diguem que totes aquestes illes farien arxipiélagos. I aquests arxipiélagos, si el món fos un món d'arxipiélagos, seria l'únic modo de defendre realment l'entorn natural. El meu moment, diguem, de major plaer és al final del dia, quan estic a soles, faig l'experiència, diguem, multisensorial. A partir d'un moment comences a cantar els pardals, la llum comença a canviar, el vent, els colors, etc. Seria una experiència peripatètica. T'ensenyes mentre camines, proves, mires, olores, i això és el moment, diguem, de pur plaer. Quan jo no estiga, és el meu llegat, entens? Quan tu plantes un jardí, el plantes per tu, però no sols. El plantes per les altres generacions. De 600 anys, jo espero que això estiga ja crescut, que hagi evolucionat, però que estiga ahí gràcies a qui algú va plantar, i va ser jo.